eyes. All your life, all your best, when's your daddy gonna talk to you? But you were living in another world, trying to get a message through. No one heard a single word you said. They should have seen it in your eyes, what was going around your head. Oh, she's a little runaway. Daddy's girl and fast, all the things they couldn't say. Oh, she's a little runaway. Different light every night, guaranteed to blow your mind. I see you out on the streets, calling for a wild time. So you sit home alone, 'cause there's nothing left that you can do. There's only pictures hung in the shadows left there to look at you. You know she likes the lights at night on the neon Broadway sign. She don't really mind, it's only love she hopes to find. Ooh, she's a little runaway. Daddy's girl and fast, all the things they couldn't say. Ooh, she's a little runaway. No one heard a single word you said. They should have seen it in your eyes. Aquesta trobada va sortir a partir de la iniciativa d'una colla de moters que venien a l'Alquímia a les nits, que són de per aquí Arenys de Munt i les Rodalies, i els hi feia molta il·lusió tenir la seva trobada i buscaven algú que els hi pogués donar suport en l'organització. Aleshores, una de la filosofia una mica de l'Alquímia i de tot el projecte que tenim global, doncs és d'obrir-nos a fer festes en el poble, de cara a l'exterior i que en pugui participar tothom. I ens va semblar una bona idea d'engegar-ho d'aquesta manera. Ells, entre tots, ho hem organitzat tot, aleshores també ens vam posar en contacte amb el grup de country d'Arenys de Munt, perquè ens semblava que potser era una activitat compatible amb ells i també els hi va semblar bé la idea. Aleshores, doncs, hem intentat que tots s'organitzessin de manera que fóssim compatibles, que es muntés una bona festa, una bona concentració, i de moment crec que ha funcionat molt bé. Sprung from cages on Highway 9
Remember